L'accident es va produir a les 5 i quart de l'hora baixa al quilòmetre 10 de l'autopista entre Palma i Andratx, a uns 20 metres del pont que uneix la costa d'en Blanes amb el port de Portals. Segons ha informat la policia local de Calvià, que és la que va rebre l'avís i els primers que arribaren al lloc dels fets, el cotxe, amb 4 ocupants, hauria sortit de la calçada mentre arrossegava la motocicleta. El vehicle va fer diverses voltes de campana i va rasar amb els arbres i la vegetació que hi havia al davant fins que es va aturar aquí, a uns 50 metres de la carretera. A la zona on es va produir l'accident, avui encara hi és el vehicle i les restes del material utilitzat pels serveis d'emergència. La Guàrdia Civil analitzarà les càmeres de trànsit per poder comprovar si la conductora del vehicle, una jove de 21 anys, va realitzar qualque maniobra estranya. A més, segons indica el protocol, se li practicaran les proves d'alcoholèmia a la conductora. Durant el dematí, membres de l'equip d'atestats de la Guàrdia Civil s'han desplaçat al lloc de l'accident per continuar investigant i tractar d'esclarir què va succeir.